Bona tarda. Benvinguts a l'Ateneu Barcelonès. En aquest primer acte d'aquesta nova etapa de la secció d'Arts Visuals. Pels que no em conegueu, sóc Bernat Puigdollers, el nou ponent de la secció d'Arts Visuals, i avui comencem o donem el tret de sortir de les activitats que preparem per aquesta nova etapa de la secció i que comença amb una xerrada a càrrec de la Susana Portell, historiadora de l'art, que ens ve a parlar d'Enric Casanovas, però ho fa d'una manera especial. No ens ho fa seguint un sistema tradicional parlant de la figura de l'escultor, sinó que ens planteja entrar en el seu món artístic, però també en el seu món, en el seu context, en el seu món més íntim i més personal, a través de les seves cartes. Susana Portell porta al darrere una llarga trajectòria en el camp dels comissariats, però també de la recerca. Ha fet exposicions que molt sovint han tingut a veure amb aquest entorn del que avui ens parlarà, d'aquest entorn de l'escultor Enric Casanovas. Hi ha exposicions com la de Berlín, París, Tossa, La tranquil·litat perduda, de l'any 2007, que ja va dibuixar una mica aquest context, però també se n'han derivat altres exposicions i publicacions que han tingut aquest nexe d'unió, com pot ser la dedicada a Miquel Utrillo i les arts l'any 2009, però també les exposicions dedicades a Olga Sacharoff o bé els temes que tractarà habitualment relacionats amb el món de les arts i els artistes. L'associació d'artistes creada a inicis del segle XX, entre les quals va formar part Enric Casanovas i en va arribar a ser fins i tot president. A més, és algú que ens pot parlar en propietat també del que és el món dels epistolaris, perquè també l'ha tocat sovint. Molt recentment, potser alguns de vosaltres la vau poder veure, va comissariar juntament amb Glòria Bosch, aquest tàndem habitual, l'exposició titulada L'amistat infinita, que també dibuixava el context d'amistats entre l'escultor Àngel Ferran i Xavier Vidal de Llobatera, i també una mica abans havia fet, i aquest és el motiu i aquest és el tema que avui ens ocupa, va editar juntament amb Teresa Camps el llibre, l'epistolari dedicat a les cartes de l'escultor Enric Casanovas, de les que avui ens parlarà. No m'extenc més, deixo donar la paraula a la Susana Portell. A tots vosaltres, moltes gràcies per ser avui aquí, per fer l'esforç de venir en aquestes circumstàncies a escoltar-nos, i també agrair a tots els que ens segueixen des de casa, que em consta que són molts, que ens vulguin també acompanyar, encara que no puguin ser avui aquí presencialment. Res més, moltes gràcies i endavant. Gràcies, Bernat, i moltes gràcies per invitar-me avui a ser aquí i sorts i encerts també en aquesta nova etapa. Em fa molta il·lusió venir-vos a parlar d'un projecte, d'una història que em va portar bastants anys de treball i que em van permetre conèixer l'escultor Enric Casanovas, de la seva família, i valorar també la feina de conservació de tota aquesta memòria d'aquest artista i que d'alguna manera ens va ajudar a poder dibuixar tot aquest entrellat de relacions amb altres artistes. Abans de començar, us explicaré una mica els fils aquests de la cuina que hi ha al darrere d'un projecte, perquè a vegades la vida et porta a treballar amb una investigació d'una manera una mica col·lateral, i en aquest cas va ser així, perquè la figura d'Enric Casanovas, la gran estudiosa d'Enric Casanovas és la Teresa Camps, que havia estat professora meva a la Universitat Autònoma, una persona que aprecio d'una manera molt especial. I la Teresa Camps, en l'any 84, havia fet una exposició molt important de l'Enric Casanovas a la Virreina. En l'any 2006, aproximadament, amb la Glòria Bosch, estàvem preparant una exposició al voltant de la història de Tossa, la història cultural, el batec cultural de Tossa abans de la guerra, perquè va ser un nucli artístic on es van conglomerar tota una sèrie de gent que venien de fora d'aquí de Catalunya, d'artistes d'Alemanya, d'artistes que venien de París, i que van fer el que Rafael Benet, amic d'Enric Casanovas, li va dir a Tossa, la Babel de les Arts. I en aquesta Tossa, Babel de les Arts d'abans de la guerra, hi havia un grup d'artistes en els quals hi havia l'Enric Casanovas, que van voler engegar un museu i van inaugurar un museu.
I Enric Casanovas en va ser el director en plena Guerra Civil. I això va ser el que em va portar a conèixer la família Casanovas, perquè la Teresa, en saber que estàvem preparant aquesta exposició, doncs em va dir, has de conèixer en Marçal Casanovas, el fill gran de l'Enric, que viu a Olot, que té molta documentació de cartes, que és una mica el tema. Jo ja havia fet un treball epistolar amb la Natalia Berens sobre en Sebastià Gasch i el Ràfols, que ja és una història que a mi el tema, com deia el Bernat, de les cartes m'agrada molt. No? I clar, quan vam anar a Olot, la Teresa i jo, i vam veure doncs, la quantitat de correspondència que hi havia guardada i la quantitat de fils que es podien estudiar per estudiar doncs, no tan sols Enric Casanovas, sinó tot aquest context cultural, ens hi vam posar. Vam fer l'exposició, la Glòria i jo, l'any 2007, aquesta Berlín-Londres París Tossa, per il·lustrar aquest moment cultural de Tossa, i tot seguit, a cap de pocs mesos o potser un any, la Teresa i jo vam començar a arrencar, a intentar enfilar aquest projecte que ens va portar de temps, perquè evidentment doncs, el treball amb la correspondència doncs, porta el seu temps. Però per mi va ser, sempre que treballo amb cartes, el que més m'apassiona és això, és aquesta lletra petita que hi ha al darrere de la vida d'un artista. No? És aquella cosa del dia a dia, les il·lusions que hi ha amb el que s'escriuen, no? Que per mi ajuda a entendre molt la persona. És a dir, ja no més enllà de que puguem doncs, ajustar dades biogràfiques, que en el cas de l'Enric Casanovas ho vam poder fer, perquè, per exemple, sempre s'havia dit que la seva primera estada llarga havia estat a París l'any 4 i no va ser així, sinó que vam poder documentar a través d'unes cartes doncs, que havia estat una miqueta abans, a finals del 3. Hi ha dades que es poden anar reformulant sempre a través de l'estudi de la correspondència, però més enllà d'això, de poder encaixar les dades d'una vida, el que sí que és cert és que hi ha aquesta petita història paral·lela, que és a mi la que sempre m'agrada, no? de poder treure la llum, no? La relació d'estimació, doncs, de respecte, de patiments també, de dubtes, que això també ajuda doncs, a configurar l'home i a configurar la seva obra. En el cas d'Enric Casanovas, per sort, molta de la correspondència arrencava precisament dels seus anys a París, quan ell estava allà a París i els seus amics doncs, són a Barcelona, però el que és cert és que aquesta feina, amb el temps i amb l'entusiasme, es va anar obrint no tan sols a la família Casanovas, a l'arxiu familiar de la família Casanovas, sinó que d'alguna manera doncs, també col·lateral van anar arribant altres arxius, altres fonts d'investigació que van permetre doncs, anar teixint tot un entrellat de relacions encara més grans. Sobretot en el cas de les relacions entre Enric Casanovas i Poblenou, on ell va néixer. Perquè aquí tenia un grup d'amics de joventut que van estar escrivint-lo a París, que aquestes postaletes, que en veurem algunes, les vam poder localitzar en una col·lecció particular d'un col·leccionista que era un gran amant de les cartes i era doncs, col·leccionista d'autògrafs i que casualment doncs, un dia a casa seva vaig descobrir doncs, que tenia tot un conjunt de postals escrites per una gent que jo en aquell moment no sabia qui eren, que eren amics de joventut d'Enric Casanovas. Era un noi doncs, que estudiava medicina, de la seva joventut. I això també em va permetre una mica doncs, dibuixar aquest entrellat i aquesta connexió Poblenou-Barcelona. Aquesta lletra petita que us comento ens permet veure doncs, això, com Enric Casanovas, que neix a Poblenou el 1882 i el 1903 ja és a París, doncs ell que havia estat format amb sota la persona de Joan Llimona doncs, arriba a París amb tot aquest bagatge d'amistat i d'intercanvis que li fan arribar aquests amics de Poblenou, doncs, de revistes de Cucut o de la Renaixença. Tot això permet anar encaixant els seus gustos, les seves lectures,
i permeten doncs dibuixar una mica aquest període inicial de Casanovas a París, que era també més conegut. I si us sembla, doncs anem entrant en matèria, que no ens falti temps perquè hi ha força teca. Aquesta obra, aquesta fotografia de l'Enric Casanovas davant d'aquest magnífic relleu, ens dona una mica l'entrada, és la imatge de coberta d'aquest catàleg d'una exposició que vaig preparar a la Fontana d'Or, quan encara hi havia aquelles caixes, en aquest cas caixa de Girona, a la Fontana de Girona, que va ser una exposició que vaig titular Enric Casanovas, escultor i amic. I aquí és on vaig començar, això era l'any 2009, vaig començar a bastir aquest entrellat de relacions que ja començava doncs, a vislumbrar doncs, a través de la lectura de les cartes i evidentment d'aquest doncs, treball de la Teresa Camps del 84, on ella també ja donava a conèixer alguna d'aquestes cartes. Aquesta obra d'Enric Casanovas ens permet també entrar en aquest cas amb el retrat fet per un amic seu, en Guàrdia. És un magnífic retrat doncs que guardava la família Casanovas, que guarda la família Casanovas, d'aquest Enric Casanovas que ja és a Barcelona. Enric Casanovas va ser a París des del 1904 fins al 1913. Veurem que van venir sovint a Barcelona perquè va tenir exposicions de presentació a Catalunya, al costat doncs, de figures com Clarà, com Sunyer, és a dir, l'Enric Casanovas, tot i viure en aquests moments a París, per la crítica, ho veurem, doncs, és una mica el prototip doncs, d'això, l'artista que està portant aquest llenguatge clàssic, que és el que s'està defensant a principis de la dècada dels 10. En aquest cas, aquest retrat ja és de 1922, quan ell ja ha tornat a Barcelona, ell torna al 13, i a partir d'aquí doncs, ja comença també a estar implicat amb quantitat de projectes públics, que també veurem que aquest estudi de les cartes ens ha permès doncs, també conèixer aquesta cuina que hi ha en cada un dels projectes expositius. En el cas d'Enric Casanovas doncs, hi és el projecte de Narcís Monturiol a la Rambla de Figueres, un monument molt important que va ser inaugurat el 1918. També el trobem a Sitges, ciutats emblemàtiques del noucentisme, on sempre doncs, es requeria la presència de Casanovas, i també amb un projecte que no va acabar de sortir a la llum, Atenea, també evidentment sota l'aixopluc de Rafael Masó, que també és la tercera ciutat noucentista per excel·lència, Girona, Sitges i Figueres. A partir d'aquest moment entrem en aquest poble nou que és el que ens va descobrir aquest epistolari, no? Més enllà d'aquestes cartes conservades per la família Casanovas, doncs en aquest cas amb aquest col·leccionista particular on vam començar doncs, a trobar unes postals delicioses d'aquesta arribada a París d'Enric Casanovas. Són notes molt fresques on explica doncs, que li crida molt l'atenció la manera de viure, la pressa que hi ha a París, la manera de trobar-se també amb personatges molt diferents de tot tipus a la ciutat. Hi ha anècdotes molt i molt divertides en aquestes postals. En aquest cas és un magnífic dibuix d'aquests personatges que ell va començar doncs, a captar en aquesta Barcelona modernista abans de marxar a París. Penseu que abans de marxar a la capital francesa ell ja va tenir exposició als Quatre Gats amb el grup Els Negres. Era un jove, molt jove, doncs, plenament actiu també amb el grup doncs, que es anaven trobant en els Quatre Gats, i amb personatges com Manolo Huguer, que després retrobarà a París i que per mi també aquest epistolari doncs, permet posar aquesta relació Manolo Huguer i Enric Casanovas sota una dimensió que penso que s'ha de treballar molt,
perquè és molt interessant. És a dir, aquí donem una sèrie de pautes de relació, d'interessos compartits a través de les cartes. El cas és que Enric Casanovas i Manolo Hugués professaven una autèntica devoció en els anys de Ceret, i aquestes cartes doncs, també ens ho permetran veure. Ells ja es coneixen d'aquí de Barcelona i es retroben doncs, en aquest primer, els primers anys de París. En aquest cas, he portat aquesta postal, que és d'aquest col·leccionista particular doncs, que ens tenia aquestes joies dels primers passos a París, però en aquest cas és un dibuix estupendo de Montseny, perquè la relació doncs, efectiva d'Enric Casanovas amb el Montseny era molt estreta. Enric Casanovas era molt esportista, i aquesta mirada al paisatge que fa el Montseny contínuament doncs, la trobem tant amb les postals com que també els altres amics doncs, també li valoraven molt aquesta capacitat de descriure que tenia el paisatge, perquè aquesta també va ser una faceta important de descobrir quan vam tenir accés a la família Casanovas, que és que més enllà d'aquestes cartes, Enric Casanovas era un fabulós escriptor de memòries. Ell estava preparant un conjunt d'escrits que són dispersos, amb un fi sentit de l'humor extraordinari i una capacitat de descriure també l'ambient d'aquests moments que ens va sorprendre molt. Hi ha escrits doncs, que et permeten entrar a la ciutat de Bèlgica a principis de segle, a Londres, els seus viatges a Londres. Té una prosa fantàstica, més que ell havia escrit també per revistes del moment, havia escrit a Joventut, havia escrit a Catalunya Artística, és a dir, que ell, aquesta faceta d'escriptor, abans de marxar a París ja la tenia, ja tenia aquesta afició a escriure. I en el cas de l'excursionisme també ens trobem com ell té una manera de plasmar el paisatge, d'escriure el paisatge, que també és fabulosa. Hi ha dos paisatges molt importants a la vida d'Enric Casanovas. Un és el Montseny, perquè el seu pare era cap de burots de Sant Esteve de Palautordera, i aquest personatge precisament és d'una casa de pagès d'allà del Montseny, de Can Rany, de Sant Esteve. I després el segon paisatge estimat és Gósol. Veurem Gósol com un entorn mític, però no tan sols per unes relacions que també veurem que es gesten allà a Gósol, sinó per una història que no es va arribar a escriure, però que hagués pogut, ho avanço, però ja ho veurem, no? Que hagués pogut escriure una altra història important de l'art català. És a dir, que l'escenari de Gósol, molt conegut per Enric Casanovas, veurem que és especialment important per dibuixar també aquest entrellat de relacions que després veurem. Aquest autorretrat magnífic d'Enric Casanovas, 1900. En aquest moment, ell fa una estada breu de 15 dies a París i torna. Està a Llotja, és amic doncs, de molts dels artistes que estan estudiant a Llotja, com Gargallo també. S'autorretrata sabent molt bé no? Aquesta actitud de soc aquí plenament amb aquest capvespre, no? aquest ambient misteriós i plenament romàntic, no? d'un artista que es projecta com a artista que està a punt d'encetar aquesta vida cultural a París. I aquesta deliciosa postal, que és una de les que vaig poder localitzar en aquest col·leccionista particular, que va ser molt emocionant de trobar, perquè aquí el trobem doncs, amb un dibuix acolorit, ell assegut amb una finestra, amb el fang a la taula, amb la seva inseparable pipa, explicant-li a aquest amic de Poblenou que ja és a París. I aquí és un document, ja no tan sols perquè ens ajuda a redefinir aquesta cronologia que fins ara doncs, estava acotada més al 1904, l'avancem una mica, ja des de l'octubre doncs, ja és a París, i aquí a les portes doncs, de Nadal ell s'autorretrata i li envien al seu amic. És un conjunt de postals doncs, on ell explica les coses que descobreix a París, la pressa que hi ha a París, la vida que hi ha a París doncs, amb una parella de ball, en el Can Can, són dibuixos que també té
la família, que ens permeten també conèixer aquest Casanovas totalment poc conegut i poc associat al que nosaltres coneixem d'escultor doncs, noucentista, aquest perill de les etiquetes. No? Tothom té un passat en el que tot s'entrellaça i les coses es veuen d'un cantó i de l'altre. I en aquest cas, doncs, ell practica aquesta estètica plenament modernista d'aquests dibuixos que hem vist, doncs, d'aquest dibuix del Poble Nou o d'aquestes figures que ara trobarem, doncs, de més expressionistes, que encara no estan avançant al llenguatge clàssic que potser molts de vosaltres, doncs, coneixeu més, no? L'escultor de la dècada dels 10, no? Aquest magnífic retrat també d'Enric Casanovas en el seu estudi ja de París, i aquesta aquarel·la també, doncs, d'aquest taller. La relació epistolar també et permet anar fixant un full de ruta amb tots els canvis de taller. Això també és interessant de veure, perquè també t'ajuda a entendre una mica, doncs, aquestes anades i vingudes que són de Barcelona a París, com sovint venen acompanyades de canvis de taller o de fins i tot, doncs, d'ajuda d'altres artistes de París, com Xavier Gosé, altres artistes que tenen residència a París i que en algun moment, doncs, també, doncs, s'intercanvien ajuda, no? De dir, mira, ara no tinc taller, pots deixar les coses aquí, o fins i tot, doncs, amb artistes també de fora, que no són catalans i que, doncs, també estan fent xarxa de relació amb Enric Casanovas, no? En aquest és el primer estudi que té Enric Casanovas. Fixa, aquí al fons, a la paret, es poden veure ja una mica aquests dibuixos, aquesta estètica de personatges desvalguts, com la peça que té aquí al seu costat, aquesta estètica encara que ve d'aquests anys de Barcelona. I picada d'ulls, doncs, d'un altre artista que també serà molt amic d'ells i que també el trobarem en la relació epistolar, que és Pere Inglada, que tria a dos íntims amics per avançar-nos aquesta relació, Sunyer i Casanovas, ho veurem després. Dos artistes que es van estimar moltíssim, que van compartir escenari de treball a Mallorca i que, evidentment, doncs, també tenen en un moment donat un paral·lelisme. El 1911 tots dos exposen a Barcelona i són una mica el paradigma d'aquest de dos artistes, un des de la pintura, l'altre des de l'escultura, d'aquest noucentisme doncs, aplaudit, doncs, per crítics com Miquel Utrillo o Josep Maria Junoy. També en aquesta xarxa de relacions he volgut portar aquest retrat de Juli González, que fet per Enric Casanovas, també es van estimar molt amb en Juli González i amb el seu germà, amb el Joan González. Més enllà de la faceta, doncs, d'escultor de Juli González, ell en aquest moment, doncs, posa pintor Juli González, perquè en aquests moments, doncs, evidentment, són els primers moments de París. I el que també és interessant en aquest epistolari és com també comparteixen mirada al paisatge. I en Juli González, en un moment donat, doncs, també li comenten en Casanovas: no hi ha ningú com tu que sàpiga portar-me a través de les teves cartes, de les teves postals, al paisatge català. També és una imatge bonica que he pensat que volia compartir amb vosaltres, no? És aquesta lletra petita que dic que dona quan estudies una correspondència i veus una mica, doncs, et vas fent una composició de les persones, no? O com aquesta simpàtica targeta, doncs, de Pau Gargallo, no? Que ell, doncs, s'autoretrata i li fa una nota ràpida on li explica també coses d'aquí a Barcelona, no? Després, també és una relació que retrobaran després quan estan al capdavant de l'Associació d'Escultors a l'any 27, tornen a tenir relació epistolar Gargallo i Enric Casanovas, perquè, doncs, amb tot un conjunt d'artistes escultors, doncs també es posen al capdavant de reivindicar l'Associació d'Escultors del 1927. O aquesta aquarel·la
del seu gran amic Manolo Huguer, que veurem que és un personatge clau en la seva vida, i aquest, en aquest cas, ubicada en aquest primer París de 1900. I aquí, aquesta obra, aquesta magnífica peça Boileau, que també em permet parlar d'aquest escriptor Casanovas, perquè en aquestes memòries que us comentava, en aquestes memòries hi ha un capítol dedicat a Bèlgica. I això doncs, també ens ha permès reubicar cronològicament aquest viatge. Us explico una mica com un escrit, en aquest cas, ens permet, a més de gaudir de l'escriptura d'Enric Casanovas, ens permet una mica relaxar la feina de l'historiador de l'art. Quan volem explicacions per tot, de per què va a un lloc o va a un altre, un artista, o per què a vegades la vida és una cosa d'atzar. En el cas d'Enric Casanovas, en aquest text, l'anècdota és deliciosa. Ell explica que en Manolo Huguer són a París, els primers anys del 1900, no està datat l'escrit, però l'ubiquem a partir d'aquesta peça, doncs, els primers anys de París. En Manolo Huguer li parla d'un col·leccionista que és d'Extremadura, que viu a París, que es diu Carballo, i vam trobar unes postals d'en Carballo també a l'Enric Casanovas, és a dir, que sabem que hi ha una relació de coneixença en aquests primers anys de París. El Manolo Huguer, segons explica l'Enric Casanovas, li diu: tu necessites diners, jo et presentaré un col·leccionista, però no em diguis, no li diguis que em coneixes, però vés allà perquè segurament li agradarà el que fas. L'Enric Casanovas es prepara amb tots els nervis del moment per anar a aquesta visita. Ell té un fi sentit de l'humor, té una prosa molt, molt àgil i amb anècdotes delicioses. En aquest cas, ell explica que va a casa d'aquest col·leccionista i no sap molt bé com presentar-se, i veu que els pantalons doncs, li venen llargs, es posa unes polaines, es posa molt nerviós d'aquesta primera visita perquè considera que pot obrir-li unes portes a París, i les anècdotes es van succeint. Ell arriba en aquesta casa, veu doncs, això, la típica sensació de no conèixer l'espai, de veure cortines aquí per allà, no sap d'on sortirà el personatge que està esperant. Només li falta una criatura amagada darrere d'una cortina que li diu: però què fas vestit així? I ell diu: bueno, per si plou. Diu: home, si fa molt sol. El pobre Casanovas està ja nerviosíssim de la situació. En aquest moment apareix el col·leccionista, es relaxa, fan una visita a la seva col·lecció de primer nivell, però en Carballo vol anar al seu estudi, però l'Enric Casanovas en aquest moment ja està molt col·lapsat i li diu que, bueno, que ell està a punt que ha de marxar, que marxarà de París en breu i que ja quedaran més endavant. I en sortir s'adona compte que en Carballo li ha posat uns diners a la butxaca, i aquí és on reprenc el que us comentava. Ell se'n va a l'estació i, segons explica ell, diu: jo el que tenia era ganes de marxar de París, i em planto a l'estació i decideixo que marxaré amb el primer tren que hi hagi. N'hi ha dos, hi ha un que el porta a Brussel·les i hi ha un que el portaria a Londres, i l'atzar el porta a Brussel·les. Però és això que us comentava, és a dir, segurament sense aquest escrit, des del punt de vista de la història de l'art, potser podríem estar intentant interpretar per què tria aquest viatge i no se'n vol anar a veure, doncs, no sé, els museus de Londres. Ell se'n va bàsicament atret doncs, per aquesta sensació de llibertat, de poder fer una escapada, i sobretot després sí que ho explica quan arriba a Brussel·les i quan comença a fer diferents sortides des de la capital a altres ciutats, doncs ell reconeix que el que a ell també li agrada molt és l'escultura de Monet, però vull dir que ell realment aquest viatge és una mica fruit de l'atzar, d'aquest primer tren que ell troba a l'estació. Aquestes figures són també del mateix moment d'aquesta peça Boileau, que és amb la que ell es presenta en aquesta visita a casa d'en Carballo. Ell va amb aquest Boileau sota el braç i amb els
amb tots aquests nervis. I d'aquests mateixos anys, doncs, són aquestes escultures en les que, com us comentava, encara doncs, està amb aquesta mirada doncs, més expressionista de personatges desvalguts que poc encara anuncien aquest treball del Casanovas noucentista. No? En aquestes memòries, doncs, ell queda enamorat de Brussel·les i d'aquests museus que visita i de Munir en concret. També hi ha una mirada d'estimació per Antoni Serra en aquestes cartes, perquè també és un punt de contacte amb el seu poble nou on va néixer, perquè en aquests moments, en aquestes estades que ell fa de Barcelona, tot i que viu a París, fa viatges a Barcelona, ell doncs, també, com tants artistes d'aquest moment, passa també per l'estudi d'Antoni Serra al Poble Nou i practica doncs, també la tècnica de la porcelana del foc. I és també una de les postals que vàrem poder consultar a l'arxiu de Can Serra, doncs, com ell doncs, també li ve dient a l'amic que ha estat en el Museu d'Arts Decoratives i que ha pensat molt en ell i també s'ha enfadat al veure que certa gent passa de pressa per davant d'aquest tipus d'escultures perquè no se'n dona compte de la dificultat que hi ha al darrere d'un treball de porcellana del foc. És a dir, que també Enric Casanovas també se sentia d'autor de la figura d'Antoni Serra i li vol retre doncs, aquest petit homenatge amb aquesta postal. Són moments que també fan aflorar una relació d'amistat amb Picasso, una deliciosa aquarel·la de l'estudi de Picasso, i aquest també és un capítol importantíssim en l'estudi de les cartes i de les relacions que vàrem poder fer, perquè també ens va sortir doncs, aquestes memòries, un capítol deliciós de l'estudi de Picasso. I a més està datat perquè està visquent una situació terrible que ha viscut el 1908 a casa d'en Picasso i que doncs, a través d'aquesta prosa doncs, ens fa entrar diguem-ne en aquest estudi de blaus com ell l'imagina en aquesta fantàstica aquarel·la. Ens el presenta en el moment en què ell arriba a casa seva, hi ha una festa amb Max Jacobs, amb Apollinaire, és a dir, que ell tenia a Casanovas una xarxa de relacions estretes amb tots els artistes d'avantguarda que estan al costat també de Picasso, i ell doncs, explica en aquestes memòries com doncs, la festa doncs, el va anar agafant una altra to cada vegada doncs, més bueno, tots van acabar una mica malament i ell torna cap a malament el sentit doncs, amb l'aixís i torna cap a casa i al cap de dos dies s'assabenta que un dels artistes que havia estat en aquesta festa, l'alemany Beagles, s'ha doncs, suïcidat. Per això sabem exactament la data d'aquests escrits, d'aquesta memòria. No sabem en quin moment ho va escriure, això és cert, perquè vam trobar diferents còpies manuscrites o copiades amb els anys, és a dir, que pot ser que en el seu moment ell doncs, volgués escriure, inclús pel to amb què tenen doncs, relativament aviat de tots aquests successos, però sí que és cert que després també va tenir necessitat doncs, de passar-ho net i d'endreçar aquests papers que, pel que sigui, doncs, no van quedar doncs, en el calaix, no? Però permeten doncs, conèixer aquesta vessant humana d'Enric Casanovas i, en aquest cas, doncs, també aquest record per Picasso i, sobretot, aquest paper de trobar-se Enric Casanovas enmig de tota d'aquesta colla d'artistes que estan al costat també de Picasso. L'estimació per Picasso és mútua i després de la guerra en l'exili també es veu, no? Com ell ho diu en Pous i Pagès, en una de les cartes que vàrem poder consultar a l'Arxiu Nacional,
com ell deia, que Picasso havia estat de les poques persones que també d'alguna manera havia ajudat. És una relació molt interessant d'estimació profunda. A nivell de cartes, la relació es dibuixa a Gósol perquè és un escenari fortament estimat per Enric Casanovas. I sembla ser que Enric Casanovas va tenir un pes destacat a l'hora que Picasso triés Gósol com a escenari de treball el 1906. En aquests moments, la mare d'Enric Casanovas estava malalta. Sabem que Casanovas va avançar el viatge cap a Barcelona una miqueta per l'estat de salut de la mare i que Picasso encara era a París perquè en les cartes conservades es veu com Picasso li fa saber que és a punt d'arribar a Barcelona, l'anuncia que arribarà a Barcelona i la idea ja és trobar-se per preparar aquesta sortida cap a Gósol. Evidentment ens hem de situar en aquest context en què el trasllat de Barcelona a Gósol costa molt, més enllà d'arribar a Manresa, a Guardiola de Berguedà, la Fernanda, les seves memòries, la parella de Picasso, explica el vertigen que va arribar a tenir ella d'acostar-se a Gósol amb les mules fins a poder arribar a la localitat, establir-se a la localitat i començar a treballar. No? És un capítol molt conegut en el cas de Picasso, però que dibuixa això, el pes d'Enric Casanovas a l'hora de parlar-li de Gósol. I no és només Picasso que també sap l'estimació d'Enric Casanovas per Gósol. Ho sap Juli González, ho sap Quim Borralleres, ho sap Manolo Huguer. I aquí també és un punt interessant d'investigació, perquè pel que podem veure a les cartes, Manolo Huguer estava preparant amb el seu amic Frank Burti-Haviland, que també és un escultor d'estar dintre dels cercles també de Picasso i de Manolo Huguer en aquests moments a París, tenen interès d'anar a Gósol a treballar, perquè Enric Casanovas ja els ha buscat allotjament, això el 1909, però la guerra del Marroc fa tallar aquesta il·lusió i fa que no passin la frontera, perquè Manolo Huguer té por que sigui cridat a files i es queden a la frontera. Però és a dir que podem arribar a imaginar també què hagués estat si Manolo Huguer en aquest 1909 també hagués descobert Gósol. Hagués quedat potser fascinat també per Gósol i hagués estat també hagués fet de Gósol un centre artístic com després va fer a Ceret, on va unir tota la vanguarda després el 1911-1912. És un interrogant que queda, no? Però que en aquestes cartes permet dibuixar aquest pes d'Enric Casanovas a l'hora d'explicar la fascinació per aquest paisatge, no? I la manera de treballar. Enric Casanovas va també treballar a Gósol, aquest magnífic bust de Gósol, i aquí també la relació aquesta epistolar que us comentava d'un Picasso ja signant també com un pau en català. Picasso li demana ajuda a Casanovas perquè preveu que Enric Casanovas pugui anar a Gósol i li demana eines per treballar, li demana papers, ingrés per treballar, perquè pensa que Enric Casanovas acabarà arribant a Gósol, però ell és a Barcelona. I després també vam acabar sabent que després ell també, Enric Casanovas, estava fent excursió per allà als voltants, però no havia arribat a Gósol, és a dir, no es van arribar a trobar, i això també és interessant. I una última carta de Picasso, més enllà també de l'anècdota, també escriu la parella de Picasso, Enric Casanovas, la Fernanda, i li demana perfums, que li porti perfums i d'una certa marca, li demana segells, li demana postals. Estan esperant aquesta visita d'Enric Casanovas, no? Però no va ser, perquè Picasso s'havia establert ja des de finals de juny, però a principis d'agost ja va marxar cap a París, però evidentment l'etapa de Picasso a Gósol la coneixem com especialment importantíssima en el seu cas, però és bonic de recordar aquest pes, no? d'Enric Casanovas a l'hora de parlar-li d'aquest paisatge i d'una terra per treballar amb molta tranquil·litat. Enric Casanovas, a París, després d'aquesta estada de Picasso
a Gósol doncs, es retroben a París. En aquest moment, el 1909, Casanovas ja ha canviat de taller. També doncs, tenim aquesta magnífica aquarel·la d'un altre dels tallers d'Enric Casanovas a París. I com Enric Casanovas ja té oportunitat doncs, de participar en el Saló de 1910 i com ja edita també una postal amb l'obra, és a dir, ja comença doncs, a sentir-se també segur. Ell està molt feliç també de la projecció que comença a tenir aquí a Catalunya, de com artistes, de com crítics com Junoy o Miquel Utrillo ja estan parlant d'ell. I això li fa saber al seu pare, està content també de saber doncs, que ja està, que se comença a citar al costat de Clarà, té aquesta sensació doncs, de que s'està acostant la seva primera gran exposició aquí a Barcelona, no? El 1911. I aquí entra doncs, la figura de Josep Maria Junoy com un dels personatges també claus a l'hora d'acompanyar aquesta primera projecció d'Enric Casanovas a Catalunya el 1911. També és bonic de veure com en aquestes postals la imatge que tria la persona que escriu Enric Casanovas, quina és la imatge que tria? Perquè això també diu molt dels que escriuen i dels que reben. No? És a dir, quan nosaltres escrivim una persona probablement i escollim una postal, pensem en els seus gustos, no? O amb el que li pot o amb la complicitat que els pot unir, no? En el cas doncs de Junoy, doncs també és molt bonic aquesta imatge en concret que li tria doncs per explicar-li doncs que està emocionat de saber doncs que aviat doncs tindrà aquesta exposició, no? I també li dona consells, li diu posa't en contacte amb l'Utrillo, li dona molts consells de cares a anar preparant aquesta primera doncs, gran exposició d'aquesta obra que ja està anunciant aquesta mirada doncs, també al món clàssic que ell ha begut aquí a França. No? En aquesta fotografia d'Enric Casanovas davant d'aquest magnífic relleu del bany amb obres doncs, que arribaran doncs, aquí a Catalunya. I també la presència de George Deniker, un personatge que a través de les correspondències doncs, que guarda la família Casanovas ens permet descobrir que va tenir un pes destacadíssim. Deniker és qui vol Enric Casanovas que l'acompanyi, que li faci el text de presentació, és a dir, s'acompanya d'una persona dels cercles doncs, de Manolo Huguet de París i també d'un personatge que també el seu germà havia estat molt relacionat amb Picasso, és a dir, que és una altra vegada aquest donar la mà a França a l'hora d'escollir George Deniker com a autor de presentar doncs, aquest catàleg de l'exposició del Faians català de 1911. És interessant també com en aquestes cartes vam descobrir doncs que Manolo Huguet ja és a Ceret, ja ha descobert Ceret, és el 1910, i Enric Casanovas és a París, estan jugant escacs, que era una de les seves grans aficions, amb Deniker, l'acaba de conèixer, i fins i tot Casanovas és el primer que li dona l'adreça nova doncs, de Manolo Huguet a Ceret, i aquelles coses a vegades doncs, curioses, la família Casanovas doncs, tenia aquesta carta, aquesta postal de Deniker a Manolo Huguet, que la conservava la família doncs, Casanovas, doncs d'alguna manera doncs, segurament Manolo Huguet li devia haver donat en Casanovas, doncs feliç d'haver rebut notícies d'en Deniker perquè és Casanovas qui li ha fet saber que ja és instal·lat a Ceret, i Deniker doncs serà un personatge també clau a l'hora de parlar d'aquesta relació Manolo Huguet Enric Casanovas, d'aquesta simbiosi que hi ha en aquests moments entre els dos i de com a través també de la mirada de Manolo Huguet, Enric Casanovas ja està encetant un altre camí. Tots dos s'escriuen molt sovint per parlar també de les investigacions que estan fent, perquè aquest també és un tema interessant dels epistolaris. Hi ha epistolaris doncs, que són rics a l'hora de tenir doncs, de donar-nos informació doncs, sobre lectures, per exemple, o sobre exposicions. He visitat aquesta exposició o he llegit aquest article en el diari. En aquest cas, de l'epistolari de l'Enric Casanovas, no parlen d'exposicions, no parlen de lectures,
però sí que parlen d'aquest petit dia a dia que per mi doncs, també té un interès molt especial, no? Com això, doncs, saber que s'han conegut i doncs, que d'aquesta relació, d'aquesta estimació de Däniker també per Manolo Hugué, neix aquesta primera mirada d'aquest primer text de Däniker. Després Däniker doncs, li va estar escrivint, ell té una vida apassionant perquè és... està a dintre del cos consolat de França i se'n va a Pequín i des de Pequín doncs, li segueix enviant moltes cartes i moltes postals. Ell també practicava l'escultura, també doncs, li fa moltes preguntes a Casanovas, no? sobre escultura. Una fotografia d'aquesta primera exposició en el Fallans Català de 1911, amb aquestes peces ja, doncs, que ja denoten aquest classicisme, aquesta mirada d'Enric Casanovas al món clàssic. I retrobo aquí que veig aquestes dues imatges una anècdota molt, molt maca de Salvat Papasseit, que també és un amic molt estret que veurem en aquest epistolari, perquè Salvat Papasseit, que està malalt en el sanatori, li escriu una sèrie de cartes a Enric Casanovas, li diu doncs, que de fet tenia alguna fotografia d'alguna de les obres d'Enric Casanovas en el sanatori i diu doncs, que hi ha una persona del sanatori, no?, que està treballant en el sanatori, que ha vist aquestes escultures d'Enric Casanovas, diu, això jo ho he vist. Jo ho he vist en els museus d'Itàlia. És a dir, que ja hi ha aquesta anècdota també que se'ns filtra de Salvat Papasseit, no?, d'aquesta mirada al món clàssic d'Enric Casanovas. I aquesta postal, retrobant una mica aquest escenari de Ceret que us comentava, que ens permet doncs, també conèixer els moments exactes d'arribada, de descoberta d'Enric Casanovas i de tot a Ceret. Aquí a Ceret, Enric Casanovas, Joaquim Sunyer, Manolo Hugué, Picasso, Braque, tots es troben aquí en aquests estius a París i tenen aquesta relació estreta que d'alguna manera en aquestes cartes estudiades ens ha anat permetent saber exactament els moments en què Enric Casanovas hi va fer estada. És un capítol també que crec que és important de posar en valor perquè Casanovas tenia necessitat d'anar a Ceret, tenia necessitat de veure Manolo Hugué i evidentment Manolo Hugué tenia necessitat de tenir Casanovas a prop, que és una relació, doncs, com us comentava, especialment interessant. En les cartes doncs, l'animen també ràpidament a que vingui a Ceret, que hi ha molta feina per fer, que hi ha moltes coses doncs, per compartir, més enllà de la vida bucòlica que la parella de Manolo Hugué, tot doncs, li explica, no? Doncs, que tenen una casa, tenen un hort, tenen gallines, tenen una vida molt plàcida i el Manolo està treballant molt. I això li vols fer saber en Casanovas, no? O el Manolo, quan li diu t'espero a Ceret i espero que vinguis amb una corona de llaurer de l'èxit que hauràs tingut a Barcelona. Vull dir que hi ha una complicitat molt estreta entre tots dos, no? En el cas de Casanovas, doncs sabem que hi va el 1911, sabem que hi va després de l'exposició que ell té a Barcelona i que a Barcelona doncs, la premsa ho fa saber, perquè en el 1911 fins i tot Braque, que havia estat a Ceret, l'està esperant. Hi ha una carta signada amb diversa gent i surt Braque, que també li envia salutacions a Enric Casanovas. No? Manolo li diu, en Braque està esperant amb l'acordeó, vine a Ceret amb la guitarra, que passarem uns bons dies. I el cert és que des de la premsa de Barcelona s'anuncia l'arribada a finals d'any de Casanovas provinent de Ceret, on ha estat en Braque, és a dir, que hi ha tota una sèrie d'ulls posats en aquesta estada d'Enric Casanovas a l'11, però també en el 12 hi torna, en el 13 també hi torna, ho sabem també per la correspondència. La relació també amb la Totot, amb la parella de Manolo Hugué, doncs també ens la permet dibuixar aquesta aquarel·la doncs, d'Enric Casanovas a la Totot, en els primers moments doncs, de relació entre Manolo i Totot. I també us he volgut portar doncs,
dos fantàstics retrats de tot fets en un cas per Manolo Huguer i per Joaquim Sunyer en aquest 1912 mític en aquest estiu on que també Enric Casanova s'hi va trobar. I després aquest retrat que també em porta en un dia especialment feliç per mi perquè quan acabes entrant tant en el personatge i en aquesta lletra petita que us comentava, doncs l'Enric Casanovas, a part de jugar a escacs i de ser un gran coneixedor d'escacs, sempre jugava a dòmino. I en una d'aquestes cartes, en Manolo Huguer doncs, li diu això, no? que està esperant doncs, a jugar a dòmino amb ell. I en el Museu de Ceret, quan estava preparant l'exposició d'Enric Casanovas, escultor i amic, gràcies a la Josefina Matamoros, doncs, vaig poder remenar doncs, també el fons del Museu de Ceret i vàrem poder localitzar aquest retrat fet del Manolo que vam poder identificar que és Enric Casanovas. I és aquells dies doncs, també d'especial il·lusió doncs, de poder-lo ensenyar als fills, en el Marçal, a la Lluïsa, a la Roser, doncs, perquè realment doncs, aquesta obra no se sabia, no? I està en el Museu de Ceret, aquest magnífic Casanovas. També he volgut portar aquest cap de Frank Burtihavilland, aquest amic també francès que també està en aquest cercle de Ceret d'Enric Casanovas, o aquest fantàstic retrat de Joaquim Sunyer fet per Manolo Huguer en una d'aquestes estades també de Ceret. Perquè Joaquim Sunyer és també el gran amic d'Enric Casanovas. Aquesta carta és una mica el testimoni aquest de la signatura de Brac, que també es cola en aquesta invitació a Enric Casanovas, o aquest fantàstic retrat de Quim Borralleres, que teniu aquí també a l'Ateneu. Quim Borralleres, que és un personatge estimat per tots aquests artistes de tertúlia, perquè també l'espai de la tertúlia és important i per això també l'he volgut portar aquí com un homenatge també a la figura de Quim Borralleres, el seu paper aglutinador de tots aquests artistes, perquè Enric Casanovas també va venir aquí a fer tertúlia amb Borralleres i també va ser soci d'aquí de l'Ateneu. Gràcies també a l'arxiu d'aquí de la biblioteca doncs, hem pogut saber doncs, que va ser-ne soci des del 23 fins al 34. I de fet, doncs, també, mentre ell és a París, també rep cartes de tots els amics que estan reunits aquí amb tertúlia, doncs, que li fan doncs, la picada d'ull, doncs, també que l'estan esperant, amb anècdotes doncs, delicioses. No? T'estan esperant la Trinitat, el Sol, el Guinardó. Enric Casanovas tenia el seu estudi a partir del 1913 doncs, el Guinardó i ell, de fet, té una estimació molt gran pel Guinardó. De fet, quan té aquesta relació epistolar amb Salvà Papasset ja malalt, li busca també casa a Salvà Papasset al Guinardó, és a dir, que hi ha una sèrie també d'escenaris molt bonics amb aquesta estimació doncs, d'Enric Casanovas per la ciutat de Barcelona i del Guinardó en particular. Entrem ja en el retorn d'Enric Casanovas a Barcelona amb la trobada amb artistes, amb Miquel Utrillo, un crític d'art que serà també clau en els seus processos d'obra pública, ho veurem, amb Josep Maria Junoll, tornem a tenir a Joaquim Sunyer, a Santiago Segura, el galerista, una altra sortida, en aquest cas a Sitges, dels amics, a Borralleres, Casanovas, Junoll, Sunyer. El paper d'Utrillo és important, és important perquè és un dels primers crítics que li dedica doncs, més espai al 1912 ja a la revista Museu i aposta per aquest primitivisme d'Enric Casanovas. També és important perquè fa possible doncs, que Enric Casanovas tingui escultura en el terrat de Maricel, el 1915, és important també després en el projecte d'obra pública de Figueres. En el cas d'aquest relleu del Menac, doncs, també és bonic perquè en una d'aquestes cartes varen poder doncs, fixar
que realment en George Deniker s'està referint a aquesta escultura que està treballant Enric Casanovas, no? I el felicita, no? Saps que l'estàtua de la dona genollada amb un cistell de fruita està molt bé. És a dir, aquestes petites troballes que de tant en tant doncs, et regala la lectura de cartes i pots acabar de situar l'obra amb la lletra, doncs fa especial il·lusió. I aquí ja anem entrant en l'escenari de Mallorca, que també és molt important en Enric Casanovas. Ell hi va a finals de 1915, invita Joaquim Sunyer, fan estada, i Joaquim Sunyer doncs, fa aquí també unes teles magnífiques pintades en la tranquil·litat d'aquí de Fornalutx, unes obres treballades per Enric Casanovas a Mallorca, ja amb aquesta mirada totalment clàssica, amb aquesta obra que està en el Museu Municipal de Tossa de Mar, d'aquesta pagesa mallorquina doncs, que ell fa portar després, vol que sigui aquesta obra la que està en el Museu de Tossa, perquè ell en serà un dels organitzadors de l'obertura del Museu de Tossa, i aquesta pagesa d'aquesta dona de Fornalutx doncs, ens porten en aquest escenari de Tossa tan estimat per Enric Casanovas, aquests magnífics paisatges pintats a Fornalutx per Joaquim Sunyer. És a 1916, o aquest retrat d'aquesta nena doncs, que conserva la família de la Denise de Mallorca. I entrem en un dels projectes emblemàtics de la ciutat de Sitges, quan se li encarrega, doncs, en aquest cas és Joaquim Sunyer, que li escriu i li diu: Casanovas, estigues atent perquè volem un monument dedicat a una persona molt estimada per Sitges, el doctor Gaietà Benaprés. Ell havia mort el 1907, era un personatge molt estimat, fortament connectat amb tot el context cultural de Sitges, i volien fer-li un homenatge, un monument d'homenatge, i pensen en Enric Casanovas. I en aquest sentit, Enric Casanovas es posa a treballar en aquesta placa que està en el passeig de Sitges. És una ciutat doncs, que per la seva connotació artística doncs, és interessant saber doncs, això que pensen en Casanovas. És un projecte que li va portar poc temps, pel que sabem, a diferència d'altres. Ell ràpidament es posa a treballar en aquesta placa d'homenatge a Sitges ben après, i com us comento, va haver-hi després una remodelació de l'estructura, però el monument, l'estàtua, com és coneguda a Sitges, doncs llueix vora el mar. I entrem aquí en aquest escenari de Figueres que us comentava, on també en aquest cas les cartes ens ajuden a bastir la gestació d'aquest procés, perquè de fet qui primer li parla de que es presenti és un amic que també té unes cartes delicioses, que és Ramon Pitxot, el pintor Ramon Pitxot. El 1913 li diu: Casanovas, prepara't perquè Figueres vol fer un monument a Monturiol i tu pots ser un bon candidat. Això el 1913. Les coses s'allarguen perquè no entren en concurs i de fet no s'inaugura fins al 18, però també les cartes d'en Josep Pitxot, en aquest cas, explicant-li tot el procés també de concurs, també la lletra aquesta petita, no?, de saber una mica les deliberacions que van haver-hi al voltant d'aquesta escultura que hi ha a les Rambles de Figuera per la ciutat de Figueres. Aquest monument a Monturiol va ser molt important i això també em fa pensar en Subirachs, que també va ser el deixeble d'Enric Casanovas, que es va estimar moltíssim Enric Casanovas, que també tenim el monument de Monturiol aquí a Barcelona, no?, com un punt de connexió que ara m'ha fet pensar, doncs, Subirachs i Monturiol, i Enric Casanovas i Monturiol. En aquest cas, doncs, el monument de Casanovas a les Rambles, en aquest projecte d'obra pública que també es pot anar dibuixant en aquestes cartes. I entrem també en aquesta relació que us comentava amb Salvador Passeig. Salvador Passeig, l'amic que està malalt en el sanatori, l'amic que li demana ajuda perquè li busqui taller, perquè li busqui vivenda per quan estigui curat i pugui doncs, respirar més aire pur, l'amic amb el que compartir també
el seu sentiment nacionalista, perquè són unes cartes molt interessants sobre aquesta necessitat de reivindicar doncs, que Catalunya cal que faci alguna cosa perquè és el moment d'actuar. Són dos homes molt combatius al voltant de la qüestió nacional i en aquesta correspondència, doncs, en aquest cas és una correspondència creuada que tenim entre Salva Papasseit i Enric Casanovas i aquesta estimació doncs, per també les qüestions més del dia a dia. El Marçal ja ha nascut, és també en el taller, doncs en Salva Papasseit ja se la figura com a parella de la seva filla, hi ha molta complicitat i molta estimació mútua, no? Diu la vostra Nausica riuria amb el vostre Marçal a la falda o deixant-se empaitar quan comenci a córrer. No? És una complicitat molt interessant. I aquí ja per anar acabant només he volgut portar doncs, aquest perfil d'home també ficat amb totes les iniciatives culturals del moment, amb aquesta primera exposició de l'Associació d'Escultors de 1927. Us comentava doncs, que Enric Casanovas sempre que podia doncs va voler doncs, estar al costat també del sindicat d'artistes a les portes de la Guerra Civil. Té un paper de compromís estret. Evidentment entra en escena, tot i que molt breument, l'escenari de Tossa, on va començar aquesta investigació a nivell personal, no? Quan amb la Glòria Bosch doncs, preparàvem aquesta exposició. Un article mític, Rafael Benet, Tossa, Babel de les Arts, en el que il·lustra tot aquest pas d'artistes de fora, internacionals, que van anar a buscar a Tossa el refugi d'una tranquil·litat que s'estava perdent a Europa. Molts fugien del nazisme, hi havia autobús directe de Berlín a Tossa, hi havia també molts artistes que venien de París a buscar doncs, la pau, la tranquil·litat, a Tossa, fan tota una xarxa de relacions i d'una colla d'ells doncs, neix aquest entusiasme per bastir aquest primer museu d'art contemporani a Tossa, amb el qual doncs, anirem tancant la xerrada. Enric Casanovas tenia una estimació i tota la família doncs, per Tossa. Penseu que ell, juntament amb la família de Lasarte, doncs, van tenir un paper clau a l'hora de poder conservar, de poder salvar doncs, a les portes de la guerra doncs, tot el material que es conservava en el museu, el van amagar, van fer una feina extraordinària de protecció del museu. Ell en va ser director durant la guerra i en l'Arxiu Nacional de Catalunya doncs, també vam poder descobrir un text on ell parla de com va portar a terme una sèrie d'obres del Museu de Tossa, d'obres d'estructura del museu, i enfilem aquests moments ja d'usos d'exili perquè Enric Casanovas i la seva família, la figura de la seva mare, de la Leonor, de l'esposa d'Enric Casanovas, també és molt especial i molt, molt estimada. L'he volgut aquí portar en aquest fantàstic dibuix perquè el matrimoni Casanovas es va fer càrrec d'uns nens d'una colònia de Tossa, que potser alguns de vosaltres doncs, n'heu sentit a parlar a partir d'una novel·la, d'un llibre que va escriure una hotelera que va treure Tusquets Editors, que és la Nancy Johnston, d'un hotel que va obrir portes a Tossa just abans de l'esclat de la guerra. I Nancy Johnston, juntament amb la família Casanovas, en el moment doncs, del gener ja del 39, van marxar corrents de Tossa amb aquests nens i la família Casanovas doncs, els va acollir i se'ls van dur cap a Besançon, on van poder doncs, fer la feina d'acolliment de tots aquests nens. He volgut també portar aquesta aquarel·la d'un dels nens que tenien doncs, acollits la família Casanovas en aquest dolorós exili cap a Besançon, o aquesta imatge de la família Casanovas en el convent de Besançon. Enric Casanovas intentava treballar també en aquests moments, van ser anys d'usos, com també es pot veure en la relació epistolar. També té ajuda i complicitat amb Apel·les Fenosa,
perquè en aquests moments doncs, també s'intercanvien cartes. Penseu que Pérez Fenosa també havia participat en el monument d'Enric Casanovas a Figueres, en els motius decoratius. És també un alumne, en el seu cas, doncs, que també havia estimat molt Enric Casanovas. I en aquests anys doncs, de Bessançon d'Usos vaig acabant amb aquest retorn a Barcelona, que va ser empresonat durant unes setmanes. També a l'haver pogut llegir la relació al dietari doncs, de Ferran Soldevila també permet entendre també el patiment de tota la família que estaven ja a Avinyó i com van tornar després cap a Catalunya, però doncs, són moments doncs, molt d'usos. A nivell, doncs, evidentment, epistolar no hi ha tanta relació perquè amb prou feines o probablement doncs, aquests papers es van perdre, però sí que a través d'altres interlocutors podem saber doncs, com la família va tornar des d'Avinyó en diferents fases. Finalment, Enric Casanovas va arribar a la ciutat, va passar uns dies a la presó. Aquest és un dibuix d'aquesta estada en la que el profund dolor doncs, que tenia també recorda la família doncs, que era un tema en el qual doncs, no li agradava parlar-la perquè li provocava un dolor immens. I acabo amb aquesta imatge d'homenatge que va fer tota una colla d'artistes, tant a Francesc Domingo com a Enric Casanovas, perquè Enric Casanovas va morir jove, va morir el 1948. També vull tenir una paraula també per Josep Maria Subiracs, perquè va ser també un dels artistes que es va afanyar al cap de pocs mesos d'haver mort Enric Casanovas, de fer-li també un text preciós d'homenatge al mestre, perquè Subiracs doncs, havia estat un alumne doncs, pel qual Enric Casanovas es tenien també una admiració mútua molt, molt especial. I no em vull allargar. He fet un... Vale. Moltes gràcies, Susana, per aquesta magnífica xerrada i per dibuixar-nos, doncs, deixar-nos veure la cara humana, no? No només de Casanovas, sinó de tots aquests artistes del seu entorn, que sovint tenim doncs, mitificats, no? O potser hi tenim una visió més aviat distant amb ells i que d'aquesta manera doncs, podem aproximar-nos-hi, no? I també per fer aquest repàs al voltant d'aquesta, doncs, en el fons, de la història del català dels inicis de la primera meitat del segle XX. Encara tenim uns minuts per si algú vol aprofitar per fer alguna pregunta i si no, doncs donarem l'acte per acabat. No sé si algú vol intervenir. No? Doncs aprofito només per dir-vos que, a part per agrair la vostra assistència i per tots els que ens han anat seguint per les xarxes, doncs avisar-vos també doncs, que el proper 9 de maig continuem amb la nova amb una nova activitat, canviem de registre, parlarem de tipografia, parlarem del món de la impressió i del món de la lletra i ens la farà el professor Jesús Morentin, especialista doncs, en aquests termes, i us convido també els que vulgueu venir doncs, que en prengueu nota i que, com sabeu, doncs, també que feu saber doncs, que les activitats d'aquí l'Ateneu són obertes a tothom i, per tant, doncs, que doneu a conèixer doncs, les activitats que estem promocionant des d'aquí, des de la secció d'arts visuals i de la resta de seccions de l'entitat. Res més. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Susana, i fins la propera.